contra que és la meitat de l'any. I tot aquell que tenia terres antigament, per exemple la Marçal, s'arrendava, s'alquilava per mig any. I era temps de pagar els alquilers del mig any. Les cases s'arrendien per la fecha de Sant Joan per pagar els arrendaments. Sabeu què diuen d'Alacant? Déu sap. Que l'Alacant és la millor terreta del món. Però no t'ho cregues, perquè mira el que també diuen. Que allí n'hi ha un home que li diuen, este home és un gandul, que m'escarba hasta el cul de la panera. Este home és un gandul. Ho sentit? Perquè sapiau. Al cine tenim pa tots. I més que en vinguin. Exacte. Això diuen que era un país entre la mar i la muntanya, conegut pel bon clima i per l'hospitalitat dels seus habitants, els gormands. Als gormands els agrada disfrutar de les coses senzilles de la vida i els apassiona menjar bé i en bona companyia. Benvinguts a Gormandia! Que no siga el cap, que no siga el cap! Hola, el senyor Canal Nou a l'aparell, digue'm. Hola, bon dia. Volia parlar del don Julio Tormo, el de cor de festa. Julio està en vestuari provant-se un vestit de rei moro, però si vol jo li deixo l'encàrrec. Pues volia dir-li que vinguera a la foguera de polígono de Sant Blai, que vinguera a un almorzaret que estem preparant, ah, i després farem un arròs a banda. Ah, no em diga més, allà estarà. Tota la... Ui, com m'ha penjat. Allà estarà un servidor, que per una festa que es perda el bo de Julio, tampoc passarà res, dic jo. Diuen que festeja en un foraster. El diumenge, quan mami s'adonce, el novio darrere li porta el catre. I com és tan xicotet, també n'ets el culet. I com és tan xicotet, també n'ets el culet. Riu-te tu de les disfresses de Mortadelo. Vaig tan ben caracteritzat que no notaran la diferència. Ara veurem. Bon dia! Benvinguts a Cor de Festa. Hola, Julio, molt bon dia. Benvingut a la foguera del polígon. Però... tu no eres Julio Tormo? Espanya'm el que dius, que en festes tots portem un Julio Tormo dins. A més, no tindreu queixa del que vos ha enviat Canal Nou. El presentador més fester i fartó de tota la programació. Què sou, del programa de Gormandia? No, de l'horatge. Tu què trobes? Ara sí, ara sí. Bé, i accepteu gormand com animal de companyia o què? Tindré que parlar-lo a la presidenta, eh? Com si ho parles amb les Koplovich. Per mi? Li preguntarem també ahir. Era broma, tu. Vinga, va. Vinga, anem, anem. La seu. Bon dia, Gormandia. Bon dia. Així tenim a la presidenta, Manoli. Mira. Manoli, puc quedar-me... Pela el capellà. Bé, però... Bé, que estàs per l'almorzaret. Hi ha algú a la foguera que em faci cas, per favor? Ah, els meus veïns estan aquí. A veure... Mira, aquí està. La vella adulta, Mireia. Hola, Mireia. I la infantil, Clàudia. Clàudia, molt de gust. Perdoneu la intromissió, però és que mai he viscut unes fogueres des de dins i em faria molta il·lusió viure la festa amb vosaltres. Va, dieu-me que sí. Podem quedar? Podem quedar, però... Que es quedi! Nosotras somos las bellezas del polígono de Sant Blai que plantamos en categoría especial y soy Mireia y Clàudia. Y tenemos el honor de poder representar a nuestra hoguera en todo este año. El racó de tot l'any és, com si digueres, un centre social on allí ens agrupem tots i anem totes setmanes o quan tenim coses que fer, tot ho fem allí, fem reunions, parlem de tot i pues, col·laborem amb la loteria totes setmanes, la liquidació de loteria i tot el que s'ha de tractar se tracta en el racó tot l'any. Gormand, vine i t'ensenyaré el nostre racó. Va, ensenya'm el vostre piset, com si fores d'una immobiliària. Ei, joventut! Bon dia! Tots aquests quadres que veu són pues, fotografies d'anys passats de fogueres nostres. Curiós, teniu el racó que sembla un museu. I tanta bandereta que és per animar el local? Són premis. Caram, este premi deu ser dels grans. No, este banderín és el nostre. Com? Este banderín és
el de la nostra foguera. Ah, el vostre estandard. Puc tocar-lo? No, no, això no se pot tocar. Què fa rampa? Perquè no, perquè això mos pertenix a la nostra foguera i això és... Manolí, jo faria bé de banderer. No, la persona que ho du cada any li toca uno. I entonces porta uno major i el xicotet és l'infantil. Ah, per això eixe xic no em lleva els ulls de damunt des que ha entrat per la porta? El porta ell, sí. El porta ell, sí. Pobre, que pesa prou, però bueno, és molt valent. Valent, sí, però no el veig massa fort. Què no et donen de menjar, rei? Pues un got de llet i un poquet de coca antonyina. Fotre, l'esmorzar dels campions. Chico, ja està aquí la coca! Com vos cuideu, eh? Esta és la coca antonyina, que és lo típic d'aquí de... El dia de fogueres, pues ens juntem a l'esmorzar i mengem la coca antonyina. Així a Alacant, lo típic és, pues, tot salaet. Pues agrada tot salaet. O sigui, tenim, veus aquí, la moixama, els variants, que tenim. Això és el capellà, es pela i es posa l'oli. Deveu tindre l'atenció pels núvols, no? Sí, sí, sí. I aquest pla d'ell què és? Això és sangueta. Sang amb ceba. Sang bollia i se fan ceba, pinyonets i la sal. Molt bé. Va, acosteu-vos, xicons, que això gelant no val res. Lo dijous de matí. Lo dijous de matí. Bona rosca per a mi. Bona rosca per a mi. Lo dijous de vesprada. Lo dijous de vesprada. Bona rosca encansalada. Això que veig són figues. Bacores. I així és típic acompanyar la coca amb les bacores. Pues és que en aquella època, com no n'hi havia així amb molts diners, cada un preparava una cosa i després, com era el solstici d'estiu, les bacores estaven en ple apogeo. Ah, gràcies per la classe teòrica. I amb el seu permís, passe a la part pràctica. Ara que estan en la temporada. Per Sant Joan, bacores. Verdes o madures? Segures. O això és el que diuen els que entenen del tema. Bon dia, Perla. Per Sant Joan, bacores, verdes o madures, segures. Això que tinc en la mà és una bacora. La diferència entre la bacora i la figa és que la bacora ve ara i és blanca per dins. I no és tan dolça com la figa. La figa és roja per dins i ve en el mes d'agost i és molt més madura. Per allò, el dit valencià que diu figues en agost. La figa o la bacora té moltes proteïnes per als deportistes i és molt recomanable. Hi ha un dit en el meu poble, en el Buixer, que diu que la figa, per a ser bona, té que ser ben huerteta i picaeta de pardal. Darrere d'una cosa, una altra. Ara què ve en el programa de festes? Bueno, ara, com vam acabar d'almorzar, ara mos anem al racó de la foguera. Molt bé. I allí anem a preparar per a fer el dinar. I què és el que dinarem, Manolí? Ai, una cosa molt bona, molt típic d'aquí nostre. És un arròs a banda. Aneu amb compte que en fogueres l'únic que no pot acabar cremat és l'arròs del dinar. Bé, jo vaig anant, que vull agafar lloc en primera fila. No, ara no te'n vagis, que ara anem a agarrar tot i mos anem a fer un passacalle. Ah, perquè al carrer 6 ve o no 6. En passacarrer, clar, tenim ahí la colla preparada i estem tots preparats. Colmado, ja. ¿Te quieres venir a mi casa a ver cómo he visto? Ara vas a canviar-te? Con el traje regional d'aquí, de novia alicantina. Bé, si ta mare em deixa... Sí, sí, la novia sí, se van a vestir en casa. Vale. Fins ara. A luego. Jo volia viure la festa des de dins, però no tant. En fi, que visca Sant Joan! A veure, sense plorar que estem de festa, dis-me, què sent la mare de l'artista en estos moments? Bueno, pues una emoción muy grande porque, claro, es su ilusión y la nuestra también porque somos fogueres de muchos años. Entonces, pues ella, por verla a ella, la verdad es que disfrutamos. Y estamos con ella siempre para todo y su novio también, que es muy importante en ella porque la acompaña en todo y está con ella. Parles d'ell d'una manera que qualsevol diria que t'agrada més a tu que a ella. Sí, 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 sí. I això què és? Una manualitat feta a classe per a regalar el dia de la mare? No, no. Como veis, son trocitos de rollo de papel. Del váter, diso. De papel de aseo. Higiénico. Qué fines. Es para que no se deforme, porque esto va todo almidonado. Y con el, por supuesto, con el calor de la hogueras, del ambiente, se ablanda y se deforma. Es una manera de conservar. Claro. Redondeles. Molt pràctic. Però dur el cap ple de pinces és més de l'estil de Paco Clavel que d'una bellesa, no?
No, hombre, eso se quita. Ah, ya me extrañaba. Se quita. Ahora te invito a que veas a vestirse Mireia, que la vamos a vestir, y para que veas todo lo que le ponemos, porque lleva un montón de cosas. Gracias, pero mejor torne cuando tenga alguna coseta damunt. Sí, por el aguacador y el corpiño. Sí, sí, mejor. Nada, porque vamos, es un poquito así... Pujadé de to. ¿Eh? Que eso son un momentito porque está todo preparado. No patiu. Vaig a veure el fotofartó i torne. Que no vos enganye esta foto. No és que l'entrepà siga gran, és que ells són xicotets. Vinga, va, que així teniu les olivetes de l'esmorzar. Bon profit. Per fi ixen al mercat els nous Barbie i Ken Gormandia. Esta edició de col·leccionista ve amb tots els complements. La casa de Barbie i, per descomptat, el cotxe de Ken. Així tenim un arròs melós de matrícula d'honor. Ara ja sabeu l'origen de la famosa foto d'Einstein traient la llengua. Era perquè la boca se li feia aigua. Spot, on estan vestint-la? Caram, sembles eixida d'una caixeta de música. Nits a dotzena de fotos penjades al Facebook i un pòster de Mius Rebregat, una entrada de cine i aquests texans, tres nits a l'escala, el viatge a París i cada ciutat que incendiarem són tants els records que ja m'he descomptat. Ei, què són aquests crits? Ara que estava a punt de plorar jo també amb este reportatge. Val, val, insensibles, ja baixem. Au, tirem-li un muntatge més picadet, que estos se'n mengen. El trosset de xina que fa redonet és a base de pleguetxes. I això, els pleguets han d'estar molt ben fetets per poder eixir ben fets. Ho almidonen, saps? Ho almidonen? Hi ha unes tenalles, en tenalla... Però si això és una mantellina. És un encaix. Això és una mantellina. Com ho has d'almidonar, Carmen? Jo tinc que... Està clar, no te preocupes, que això té la seva... També vas molt bé amb maquillaetes. I per això estan tan guapes. I les veus a natural. I jo soc dona... Compte els homes quan no les tenen que veure. I també tinc en mena que les dones són molt guapes. Per almenys el que veiem a la tele, a través de la tele, m'han paregut. Es veu que és una terra que dona molt bon xanero, en aquest aspecte. Sí, com sou? És per a mi un orgull i un gran honor poder compartir aquests moments tan emocionants. Què passa? A l'altre que vinc a fer-vos un reportatge, John Cobra, Desagraïts. Va, toca, poseu vostres juntets i vos faig una foto de record. I ara dieu ben fort, quin és el programa de Canal 9 que més vos agrada? El xiquet que s'ha posat de cul crec jo que és més del babaclub. Vaja, vaja, què tenim ací? El banderí de la foguera sense amo. Tal vegada el xic encarregat em deixa portar-lo a mi, un home forçut i templat. Val, no he dit res. Manoli, tu diràs què fem. Ara anem al racó a preparar les taules i a començar a fer el dinar, que ja tenim ganeta. Va, doncs pega els dos crits, que es note que si mana la presi. Vale, vale. Ale, doneu-vos pressa on anem a posar les taules. Va. El racó se traslada on plantem la foguera i tenim ahir el racó dels quatre dies de fogueres. Ahir és diferent. Ahir tenim una cuina, tenim cuiners, tenim cada comissionat té la seva taula, en 10 caires,
para que vagi la gent, la família o qui vulga. Escolta, Curro Romero, no tindreu ahí amagat un bou, veritat? No. Heu dit per eixir ja corrent o tinc temps de demanar un taxi? Ei, bitxo! No, no, per favor, a mi no. Em porta't els ells, que jo encara sóc verge. Ah, què és el magatzem? Sí, ja ho sabia. He dit això de broma, eh? Va, munteu la barraca, que es farà tard. Venid para aquí ya, venid, ya está montado. Bueno, estos son los ingredientes que vamos a utilizar para hacer nuestro arroz a banda. Lo más importante quizás sea esto, que es el fondo, el fumet, hecho con pescado de morralla, de roqueo, y diversas verduras. Se utilizan pues, ajos, apio, cebolla, zanahoria, calamar, bien troceadito. Hay veces que utiliza rape, en otras ocasiones, como en este, pues emperador y atún. Gamba, normalmente pelada y troceada. Perejil, ajos, ñoras, sal, tomate y arroz. Y un poquito de pimiento. Bueno, en primer lugar vamos a echar a sofreír el calamar, que es el que más tarda en hacerse. Te has olvidado un otro ingrediente, el vent. Está costando porque hace viento. Vamos a intentar levantarlo y a ver si conseguimos que el fuego nos apague. L'enginy gormand contra vent, marea y el que faça falta. Ahora vamos a sacarlo todo, que ya está sofrito, ya ha soltado el agua, para poder hacer el sofrito de tomate. Pero abans de la tomaca, crec jo que cal posar delicadament les ñores. Una de caldo que hay. ¡Toma! ¿Qué? ¿Que más quitarás? ¡Toma! Com si ploguera. Una cosa es hacer un arroz con un par de amigos y otra cosa es con 60 energúmenos dándote el follón. Es muy complicado. La típica excusa del cuiner per si no es vol arroz. Orlando, acércate, que te voy a llevar a presentarte a un artista muy especial. Vente. ¿Un artista especial? Per fi un forner per a les postres. Frena, frena, frena. No seas tan fartera que te voy a enseñar otra cosa distinta al comer. Però així qui mana del programa? No havies dit un artista. Bueno, és un artista, però de la cocina. Però de otra cocina distinta a la que tu conoces. Ah, ja. M'he quedat igual. Ara ho entenc tot. Vos referiu a l'artista foguerer que vos està preparant el monument. Pareix que li va bé, perquè això un pis de protecció oficial no és. Perdona, perdona, un moment, perdona. Qui eres? Volies algo? Jo sóc Julio dic, el gormand. I tu? Jo, pues, la veritat és que en este momentet i vora fogueres no sé qui sóc, però diuen que sóc el que té que cuinar tot això. Ah, tu eres José Lafarga, dels Lafarga, que van fer sí, llegenda. Sí, crec que este d'ací sóc jo, sí. Conta'm, com a gran xef, què estàs cuinant? En esta cuina estem encarregant-nos de cuinar la foguera de polígono de Sant Blas, que és la meva foguera de secció especial d'Alacant, i que enguany pues, tenim moltíssima il·lusió i anem a plantar de ja estem en això. I tindrà un lema, dic jo. La foguera es diu, el seu lema és el mar, la mar. Mira, millor ens ho mostres que no m'ho imagine. Vinga, va, fem una volteta? Clar que sí, veniu, acompanyeu-me, ho veureu. D'esta figura d'ací, el Neptuno, que tenim en este paper, que tenim en la maqueta, és la figura que, si jo te la posa al costat d'esta que tenim ací darrere... Un gran xef sol tindre uns grans ajudants en la cuina i volem veure'ls i conèixer-los entre foguers. Ha quedat bé esta frase, eh? Molt bé, acompanyeu-me i coneixeu-me. Si vas voler la mar clava i del romer la verdor, puja un matí a la vall de bo i arriba tant i raó. Tots els artistes foguerers treballen molt bé perquè fan uns monuments que t'encantes mirant-los i dius, senyor, encara que manetes n'hi ha per fer aquestes coses, per fer ninots, per fer moltes coses. Jo els admire, de veritat que els admire. Jo encara me fixe més en el que vol dir ixa falla, ixa foguera, el que vol dir. Perquè ahir poden eixir moltes crítiques que, de fet, no mos atreviríem a fer-les. Però eixe dia està permitit. I diuen coses que dius, això te mira, i això té la gràcia. I per mi, això és el verdader ingenio, més que l'arte. Una perquè persona. Ahir no denuncien a ningú. Ah, no? Oye, brother, canción aquí trepa tu cuerpo.
Quina llàstima que els qui no siguen foguerers no puguen gaudir d'estes festes. Com que no? Bueno, Alicante está abierto al que quiera venir en hogueras. Te estaba posant a prova, home. Así cabem tots. Tienes, alquilas una mesa, que es algo muy económico, y tienes varios días de disfrute y de risas y de fiesta música, y de música. Os garantizamos que además de pasarlo muy bien, os vais a comer muy buenos arroz. Caldo. Aquí en Alicante hay tendencia a comer el arroz un poquito más meloso y menos hecho, a lo mejor, que en Valencia o en Castellón. ¿Ah, sí? El arroz está un poquito más al dente, como dicen los italianos, ¿no? Una mena de risotto, vaya. De risotto, sí, una especie de risotto. Asegura't que no et falte la cartera, Manoli. Per cert, el que veig jo que falten ací són unes postres. Pues vamos a hacer una receta tradicional alicantina que especialmente se suele tomar el día de la romería a la Santa Faz. Rollets d'anís. A la fi la casa ya había de eixir per algún lloc. Vamos a empezar mezclando el anís con el aceite, que deberá estar casi hirviendo, con la única finalidad de que luego se pueda mezclar bien con el azúcar. Y una vez mezclado, como está bastante caliente, se deshará el azúcar junto con el aceite y el anís. Quema un poquito, pero no importa. Ahora vamos a mezclar con la cantidad de harina que admita, que veamos que se queda homogéneo, pero no demasiado sólido. Una vez tenemos la masa bien compactada, pues hacemos como un agujerito, un volcán, para que las yemas de huevo no se derramen hacia alrededor. Ahora lo mezclamos todo, siempre antes de que se enfríe. Y por último, le pondremos la ralladura de limón. Bueno, pues ya tenemos la masa terminada y vamos a empezar a hacer los rollitos de anís. Cogemos trocitos. Ya vamos con el toque final. Pintamos por encima con la clara del huevo, que nos ha sobrado los dos huevos que teníamos antes. Ahora nos vamos al horno. Ahora lo dejamos en el horno de 20 a 25 minutos a 150 grados. La altura del horno media, ni alta ni baja, que no se quemen. Ya tenemos los rollitos terminados, con mucho cuidado que queman, y este es el resultado. Nos vamos a la romería o los días de fiesta de postre. Bueno, el arroz ya está. Nos vamos a llevar a plantar este monumento a la mesa ahora mismo. ¡Quina metáfora tú! ¡Ojo al monumento! Ha de nutrirse desde la escuela más que mai. Desde chicotet el pan la va mamare, desde la escala o el terrat. Els companys de classe al pan que estem jugant. Tenim un cuiner de primera. Que el mestre ens ha ensenyat. Entre 0 i 10, 10. Agafa fort i rema, puja al vaixell del valencià. Puja al vaixell, agafa fort i rema, vaixell mai no el forjarà. Bueno, voleu callar una miqueta, per favor? Qui parla és posat de la foguera. Anem a agrair la visita que han fet aquí els gormandos estos, encara que esperaven a Julio Tormo, però bueno, ho han passat molt bé ells i anem a agrair-los. Julio, escolta això. Anem a posar-te un pin, de la foguera, para que tingues... Ai, el mugró. Ai, chico, perdona. Sensible que és un. Entonces pots fer tu d'agarrar
el banderí nostre quan vulgues i feres passacarres que vulgues quan te doni la gana. Puc portar el banderí quan vulga? Vale. T'estiu, me l'emporta a la platja per a lligar. Bé, el portaré sempre que l'amo em deixe. Gràcies, templat. Au, a gaudir a la llum de les fogueres. Tots darrere de mi. Colló, com pesa el banderí este. Tots ballen pel carrer quan va un passadoble i els que acompanyen la música, els festers, que jo sigo festera, mos ho han passat molt bé. I en cita es comencen a tirar-te piropos de veure que tu vas alegre per el carrer. Jo estic en ma casa i quan sento un poc la música me disc correr el balcó a veure el passacarrer i me fan tanta gràcia que toca la música i saben ballar-ho tot. Si toquen això, grim, grim, ballen darrere de la música. Si toquen l'altre, ballen darrere de l'altre. I això dona ambient i pels forasters que van a la cant i per tots, doncs, per mi el passacarrer és molt bonic. ¿Tú no eres Julio Tormo?